Hola, em dic Itziar Caballero, tinc 11 anys i avui us tocaré dos peces. La primera, una tarantela de Burmüller. Una tarantela és un ball bastant ràpid, originari del sud d'Itàlia. I després, una obra de Béla Bartók, un compositor hongarès. I aquesta peça també és bastant ràpida i tal com diu el seu nom, Children's Game, joc de nens, us heu d'imaginar quan la toqui com uns nens jugant.